cada dia estem coneguent més dates de com actua la policia espanyola, de les falses acusacions que crea, de les conxorxes de la policia amb periodistes i mentides i més mentides. Però perquè se'n parlés, d'allò que el poble català ja fa temps que coneixem, està necessari que toqués a tot un exvicepresident del govern. Aquí, a Catalunya, ningú ens creia quan dèiem que tot era un muntatge. Per parlar de les acusacions a tort i a dret, sense causa ni investigació, tenim un bon exemple avui que hem invitat el Marcel Vivet. El Marcel Vivet és un activista que podria ser molt bé el nostre fill, el nostre germà o el nostre net, que ja som, tenim una edat. Ell ha estudiat història perquè la seva il·lusió és ser professor. És militant de Guanyem Badalona, el seu poble. Ho és també de Poble Lliure i de la CUP, afiliat a la Intersindical. Ha estat acusat d'atemptar contra l'autoritat en una manifestació i a qui se li ha arribat a demanar fins a 5 anys de presó. Gràcies per estar aquí, Marcel, i ens escoltarem. Hola, bona tarda. El 13 de setembre de 2009, el poble d'Arenys de Munt, recolzat per molts altres pobles, sortia al carrer a fer autoorganitzadament un referèndum d'autodeterminació per reivindicar que el seu poble volia decidir sobre el seu futur. Així com el poble d'Arenys de Munt ho van fer tants i tants altres pobles al llarg d'anys fins que vam arribar al referèndum del 9 de novembre i més endavant el de l'1 d'octubre de 2017, que va ser una gran fita de l'autoorganització popular. Jo us agraeixo molt que avui aquí, 13 anys després d'això que us dic, seguiu sortint al carrer, tot i que el moment sigui tan difícil, tot i que haguem passat per moments tan bonics i després haguem caigut tant i que ens haguem, doncs això, no?, donat tants cops contra aquest estat espanyol que és assassí, que és indigne del seu poble i que no mereix cap altre destí que la destrucció. Per això agrair-vos molt això, que m'hagueu convidat, agrair-vos que seguiu parlant de temes tan difícils com la repressió, que us seguiu solidaritzant, que seguiu fent xarxa comuna als carrers i que al final aquesta és l'única via, no? El meu cas és un cas més de milers de casos. Jo, portava, quan a mi la policia em va venir a buscar a casa, jo portava ja potser 7 anys, 8 anys participant en organitzacions juvenils a la meva ciutat, a Badalona, en organitzacions estudiantils, a la Universitat de Barcelona, on estudiava història, i ja n'era conscient que tard o d'hora hi havia perill que la repressió em toqués. A mi, igual que havia tocat ja a molts altres companys que ja havia conegut, companys que no havia conegut o fins i tot companys a qui havien reprimit o qui havien passat per la garjola o per la presó anys abans que jo inclús nasqués. I és que la meva organització, a Poble Lliure, som hereus del moviment de defensa de la terra, una organització que l'any 92, en un estiu que ens van voler vendre com un gran estiu per Catalunya, ja vam passar doncs l'independentisme, un moment molt difícil per culpa del suposat progressista del juez Garzón, que va fer una maniobra repressiva en la que va detenir i torturar a més de 40 independentistes. Això ja és als anys 90, i és que la repressió no és una cosa nova, no és una cosa nova contra el nostre poble. La repressió la portem patint anys, decennis, segles, i és un fet, i la repressió és molt, molt i molt violenta en tots els termes que aquesta té. La repressió no és només policia que t'amenaça o que et pega en una manifestació. La repressió és el sol fet de sentir por d'anar a una manifestació perquè aquest policia t'ha pegat o t'ha amenaçat. És que et persegueixin pel carrer, és que t'espin, és que empresonin els nostres líders polítics que hagin torturat des de fa segles els nostres representants i els lluitadors de la nostra terra. I per tant, la repressió
no és una salvatjada i punt. La repressió és una eina que té aquest estat espanyol per intentar frenar el nostre poble, perquè el nostre poble té un anhel, i aquest anhel és alliberar-se de l'estat espanyol, perquè estem diametralment en contra de les bases d'aquest estat espanyol, d'aquesta monarquia corrupta, d'aquestes elites, perquè nosaltres volem un estat lliure, un estat on el poble pugui decidir, i a més que sigui un estat fet pel poble i per al poble, i on puguem decidir sobre totes les qüestions i no ens puguem deixar governar per les elites, com és el cas de l'estat espanyol, i no haguem d'estar ajupint el cap cada dia. En el meu cas, vaig tenir no només moltes butlletes comprades per al sorteig d'aquesta repressió, per haver participat en diferents moviments, sinó que vaig patir també la mala sort d'arribar a mans, en el meu cas, d'un departament de policia feixista, com és la BRIMO, la Brigada Mòbil, bueno, la Brigada d'Antiavalots dels Mossos d'Esquadra, policia de l'autonomia espanyola de Catalunya, no ho oblidem, i policia espanyola al final, que porta la senyera, però que són els Mossos d'Esquadra, i vaig arribar també a mans de la sala 21 de l'Audiència Provincial de Barcelona. Aquest judici que es va celebrar contra mi ja era un judici que era merament un tràmit per als repressors, i és que jo vaig arribar pràcticament condemnat a la sala, és a dir, van declarar 6 agents de la Brigada Mòbil contra mi. Nosaltres vam presentar les pròpies imatges que havien enregistrat els policies, i quan tot el judici va acabar, després de la sentència, es diu que com que les imatges no poden demostrar els fets, es descarten les imatges, perquè ells l'únic que volien fer, el propi jutge l'únic que volia fer era demostrar que jo era culpable, és a dir, que jo ja anava sent culpable. I de la mateixa manera en què jo hi vaig anar, hi estan anant desenes, hi estan anant cada setmana activistes. I això ho estem veient amb la indubtablement valuosa tasca d'alerta solidària, de visibilització de tants casos, i no només d'alerta solidària, sinó de tantes associacions antirepressives i xarxes antirepressives que hi ha arreu del territori, que s'encarreguen d'això, que s'encarreguen de fer xarxa per donar-nos suport a la gent que hem passat per aquests processos, i també per visibilitzar-ho, per visibilitzar que el fet no és un fet individual, no és una cosa que li passi senzillament a una persona, li passa a molta, moltíssima gent, i li està passant encara a molta, moltíssima gent. Ara fa un moment ho parlàvem. És molt perillós això que està passant amb els líders polítics, no? Que sembla que n'hi ha alguns que han llançat la tovallola, sembla que n'hi ha alguns que volen normalitzar la situació, que pretenen que l'estat espanyol s'hi pot dialogar d'alguna manera, que es pot aconseguir arribar a certs tractes, i aquesta gent dient aquestes coses sembla que no se'n recordin d'aquests segles de repressió, d'aquesta violència sagnant que hem estat patint el poble, i això és molt trist i és molt perillós per nosaltres. Per tant, ens n'hem de defensar. I com ens en defensem? I torno a arribar al final, torno a arribar al que deia al principi, perdoneu, doncs és autoorganitzant-nos, tornant a fer xarxes, i encara que el moment sigui molt difícil, doncs mantenint-nos, no oblidant el que ens ha passat, no oblidant mai, no perdonant tampoc tot el que ens han fet, tant els que estan més lluny com els que estan més a prop, i organitzant-nos i no deixant-nos enganyar. Hi ha hagut molts casos històrics en què hem patit cops molt forts i després ens hem recuperat, i no només els obrers i els treballadors de Catalunya, sinó els d'altres països, i ho hem aconseguit malgrat això, i ho hem aconseguit a diversos països, acabar guanyant, acabar fent el trencament amb l'estat opressor que estem anhelant, i ho aconseguirem, n'estic convençut, però per això cal ser-hi, ser al carrer i no aturar-se, i tornar a organitzar la revolta les vegades que calgui, i per això sou aquí, i per això m'heu convidat, i per això us ho agraeixo molt un altre cop. Moltes gràcies i visca la terra. Bé, el que no ha dit el Marcel és que finalment el van condemnar a un any i mig, que no ha entrat a la presó, però la condemna hi és, i és per això que hem de cridar molt fort: llibertat, amnistia, fora la monarquia! Llibertat, amnistia, fora la monarquia! Llibertat, amnistia, fora la monarquia! Llibertat, amnistia, fora la monarquia!
són, tenen altres maneres de pensar, o potser no ho saben gaire, o potser són innocents. I més a més no ho dic jo, ho diu una que es diu Patricia López, que és periodista de Crònica Libre. Fixeu-vos el que diu. Els d'aquí ja ho sabeu, són els que no són d'aquí, que no ho saben. Ell diu, no ho dic jo, ho diu ella, diu Patricia López, una organització criminal, repeteixo, ho repeteix ella, una organització criminal s'ha apoderat de l'Estat espanyol. I continua ella, perquè això funcioni hi ha d'haver quatre o cinc potes. La política, la policial, l'empresarial, els mitjans de comunicació i la judicial, perquè funcioni. O sigui, no és el Villarejo, no és el Llarena. És tota una organització, diu ella, no ho dic jo, criminal. Fixeu-vos si és civil i l'Estat espanyol, que avui ha vingut de l'exili una senyora de la CUP i va allà i diu, no es preocupi, vinga cap a casa. Volguem dir, els que vingueu després de Bèlgica, us estem esperant, eh? Us estem esperant, no anireu cap a casa com ella, eh? Fixeu-vos si és civilitzat, si és traïdor, si són perversos. Independència.